amb motiu de la commemoració dels 75 anys de la mort de Màrius Torres i dels 70 anys de la publicació de la primera edició de la seva poesia. La incorporació de l'obra atemporal d'un poeta intemporal al cànon literari català. Fer noves lectures, produir nous lectors, redimensionar, refrescar, refrendar, però sobretot tornar a la trobada de l'homenatjat amb les noves generacions. I crec que en aquest sentit la feina que s'està fent des de la Universitat de Lleida a través de la càtedra és especialment remarcable. L'Ajuntament és un honor col·laborar amb i participar en aquest segon simposi internacional Màrius Torres que impulseu des de la càtedra Màrius Torres aquí a la Universitat de Lleida. Que en els nous anys la gent ja recomenci sense esborrar cap cicatriu de l'esperit. O pare de la nit, del mar i del silenci, que vull la pau per no vull l'oblit. Per resoldre aquest, diguem, interrogant, no? Quin és el paper, quina és la situació d'un poeta com Màrius Torres en la poesia europea d'inicis del segle XX, he pensat que podíem atacar la qüestió, podíem estudiar-la des d'una triple perspectiva. No? A banda d'aquests problemes, en els nostres casos, és a dir, el desfàs de la llengua romànica a la germànica, també hi ha un canvi del sistema mètric. I aquest canvi, al meu parer, en el passat no ha estat tingut prou en compte. Из кабака, тюрьмы, больницы, свет проник. Всегда плывет по морю брик. Но что поделать, нас покуда не достиг. Ha estat un autèntic plaer, i més que un plaer, ha estat una mostra de generositat absolutament inesperada, perquè de fet jo no vaig posar cap caramel a la Maria. Senzillament va ser ella que un dia a casa seva doncs va dir: jo tinc molt clar que això algun dia hauria d'anar parat a la Universitat de Lleida, a la càtedra. Aquí al darrere és la meva mare, que jo sóc la que transmet això físicament i la que vaig parlar amb tu, però en realitat és també fruit de converses amb la meva mare, la Nuri petita de les cartes, és a dir, un personatge que va aparèixer per Botena. Jo trobo que avui el que fan les cartes és tornar a casa. I tornar a casa és un periple que és molt llarg. Òbviament, gràcies també a Maria Boigues per aquest llegat. Que tingui la certesa de que des de la universitat farem tots aquests procediments de recuperació, de manteniment, de difusió, etc. de la seva obra i que estarà, per tant, en bones mans. Aportar nova llum sobre les propostes que va fer Joan Coromines, que és el més gran lingüista, el més gran etimologista de tots els temps i que admirem profundament. Cada cop tenia més clar que m'havia de comprometre a trobar-li la música perquè sabia que, a part que sabia que la tenia, però tenia moltes ganes de cantar-lo, no? Hola i somriu. La nostra és una gràcia a la d'un ordre en moviment.